L'Instituto Nacional de Qualificaciones és l'instrument tècnic dotat de capacitat i independència de criteris que recolza el Consejo General de Formació Professional. Un dels principals objectius són observar les qualificacions i la seva evolució, determinar i acreditar les qualificacions, desenvolupar la integració de les qualificacions professionals i el seguiment i avaluació del Programa Nacional de Formació Professional. Created using Powtoon.